Unió de forces entre les associacions de veïns de la Torreta, Santa Agnès, Sant Carles, Can Borrell i Can Colet. En un manifest de protesta que aquests dies han fet públic, demanen a l'Ajuntament millores per a aquests nuclis de la Roca del Vallès. Exigeixen que el consistori comenci a actuar, entre d'altres, per un millor manteniment i neteja dels espais públics del municipi. Per reivindicar les queixes de la mateixa associació per la falta de manteniment que es veu a l'urbanització i a tot el municipi. Vull dir, hi ha una mancança de deixadesa, hi ha uns contractes signats per l'administració, com pot ser amb l'empresa Urbasec, els quals porten 10 anys que s'estan prorrogant en un municipi d'uns 37 quilòmetres quadrats, que solament té 5 persones amb una escombra, vull dir, falta maquinària. En el mateix manifest, les associacions de veïns demanen que l'equip de govern presenti el més aviat possible un pla d'actuació municipal per aquest mandat i uns pressupostos per 2021 que tinguin en compte les seves demandes. Les entitats expliquen que ja han fet entrega d'aquest manifest a l'equip de govern. El manifest ja l'hem presentat a l'alcalde i al consistori i bueno, la rebuda ha estat, com d'habitual, freda. I remarcar que no és un problema només d'aquest consistori actual, sinó que ja fa forces anys que guanyi el partit polític que guanyi l'alcaldia, no hi ha ni manteniment ni neteja dels pobles, ni creiem que ganes de que n'hi hagi. El grup no descarta engegar campanyes de recollida de signatures per sol·licitar projectes a l'Ajuntament a través dels mecanismes que estableix el Reglament de Participació Ciutadana de la Roca.